La policia estatal ha detingut una vintena de persones a Tarragona i una més a Tortosa en un operatiu contra la prostitució. A Tarragona les detencions s'han fet en diverses finques, però les que més han cridat l'atenció han estat les d'aquest edifici antic del carrer Gasòmetre. D'allà han sortit 5 dones, una de les quals amb un nen petit als braços, que han estat traslladades a comissaria en un furgó policial. Un dels detinguts és Miguel Arufe, de nacionalitat espanyola, i el suposat cap d'una xarxa internacional de proxenetes. El seu advocat ràpidament ha desmentit les acusacions. Activitat en la qual s'hi havia relacionat el meu client fa molts anys, fa 8 o 10 anys que no té res a veure amb aquest cas. O sigui que és una investigació, jo diria, que arriba ara quan ja no té cap tipus d'objecte. Precisament ell està pendent d'un enjudiciament per un presumpte delicte d'aquests i no hi ha res més. Des d'aleshores no ha tingut res més que veure en temes de prostitució. Els veïns feia temps que denunciaven que s'hi practicava la prostitució i diverses persones havien denunciat robatoris a vehicles aparcats al solar de davant de l'edifici. Durant el dia els escorcolls han estat constants a la capital tarragonina. El jutge ha instaurat el secret de sumari i no s'ha confirmat ni la identitat de la resta dels detinguts ni la seva nacionalitat. Tot i això, fonts policials indiquen que es tractaria de persones estrangeres.